Hola, bones tardes a tots. Avui estem amb en Xisco Bonín i amb en Biel Cardona. Són professors de la UIB i avui xerrem en Uralix d'un programa que tractarà sobre la implantació d'informàtica a nivell universitari a Menorca a través de la seu de l'O de la UIB. D'acord? Així que, bueno, en Biel Cardona és el director de l'Escola Politècnica, en Xisco és cap d'estudis del grau d'Enginyeria Informàtica. D'on sou vosaltres? Us podeu presentar així breument? Bueno, jo soc de Mo, jo soc d'aquells que vaig estudiar fins a Cou en aquell moment a Menorca, a Mo, i després vaig anar a Barcelona, vaig estar 10 anys, vaig fer la carrera allà, vaig començar a doctorar, i després vaig incorporar a la UIB i aquí estem. Molt bé, perfecte. I tu, Xisco, d'on ets? És mallorquí? És d'aquí? Soc mallorquí, soc de Palma, tinc família per diferents pobles de l'illa, però jo som de Palma, i també vaig anar a estudiar a Barcelona i després ja vaig venir cap aquí a fer el màster i el doctorat ja a SUI i aquí he quedat com a professor. Molt bé, doncs jo m'he creuat un poc amb tots dos perquè jo vaig estudiar a la UPC a Barcelona, després vaig viure a Mallorca 11 anys i vaig estudiar una part de doctorat d'informàtica, però no vaig acabar. Vaig fer les assessores allà a la UIB quan jo vivia a Palma. Així que, un poc connectar els dos puestos. Què? A quin any era que vas estudiar aquí a Palma? Doncs mira, jo devia ser sobre l'any 2000 i pocs, 2002, 2003, alguna cosa així. Vale. Després, al final, vaig fer també un màster d'administració d'empreses i després finalment ja vaig treure la plaça de professor a l'Institut de Mo i estic fent aquí, som professor de secundària. Molt bé. Així que, bueno, molt bé, boníssim. Pues res. Quins són els vostres càrrecs ara? I quins eren els càrrecs quan se va implantar informàtica a l'O? I un poc qui hagués estat més involucrat en aquell moment, com es detecta la possibilitat d'implantar-ho, com sorgeix tot això? Val. Bueno, jo ara soc director de l'Escola Politècnica Superior i si em permets així una mica de si mateix, perquè també a vegades costa d'explicar què és això de l'Escola Politècnica Superior, perquè, a veure, la gent està una mica acostumada als estudis universitaris a parlar de facultats, no? Tothom entén la facultat de Dret, la facultat de Filosofia i Lletres, la facultat de X, no? Bueno, en el cas d'ensenyaments tècnics hi ha una tradició que és que les titulacions d'enginyeria, en lloc d'oferir-se, en lloc del centre que els ofereix, en lloc de dir-se facultat, es tendeix a dir escola. Vull dir, no hi ha cap condicionant legal, podria, en el seu moment sí que hi va ser, ara no. Vull dir, ara simplement, quan dins l'universitat parlem de l'Escola Politècnica Superior, doncs és un centre universitari més de la universitat, igual que hi ha facultat de Dret, facultat de Filosofia i Lletres, facultat d'Educació. I dins l'Escola Politècnica Superior el que fem és ofertar els estudis de grau en enginyeries i en matemàtiques. En particular tenim 4 enginyeries, pròpiament dit enginyeries, que són l'enginyeria agroalimentària del medi rural, l'enginyeria telemàtica, enginyeria industrial automàtica, enginyeria electrònica industrial i automàtica, l'enginyeria informàtica, evidentment. Després, el grau d'edificació, el que seria, que a vegades es deia arquitectura tècnica, aparelladors, i el grau de matemàtiques. Són aquests 6 estudis que tenim. I aquests s'ofereixen tots a Palma i el que s'ofereix a les illes és el grau d'enginyeria informàtica. A veure, una mica... O sigui, quan va començar això, el germe que acabaria sent els estudis d'informàtica a Menorca, jo estava dins l'equip directiu de l'EPS, però encara no era director. Això té una història bastant antiga. De fet, comença amb un requeriment, una petició que es va fer articulada a través del Cercle d'Economia de Menorca, en particular en Francesc Tutzó va estar ja molt present, que en contacte directe amb el que era llavors el rector de la universitat, en Llorenç Huguet, doncs va transmetre la necessitat que s'oferís a la seu de Menorca alguns estudis de tipus tècnic, tipus tecnològic. Bé, des d'aquell moment es van començar a estudiar diferents opcions
no? O sigui, de fet, el primer que es demanava des de Cercle d'Economia, si no ho tens jo mal entès, era una enginyeria industrial, que evidentment seria molt interessant. El que passa que enginyeria industrial vol dir molt d'equipament de laboratoris, que és molt difícil dur a una seu petita, com és la seu de Menorca. Després, bueno, va anar evolucionant fins que ja amb el rector actual, que és Jaume Carot, fa 4 anys i escaig que va arribar a rectorat, doncs es va optar per implantar els estudis d'informàtica, del grau d'informàtica a Menorca. I, bueno, això sí que m'ho sé jo bastant en directe, perquè jo llavors, gairebé simultàniament que en Jaume Carot entrava com a rector, jo entrava com a director de l'Escola Politècnica, i, bueno, va ser, doncs, a partir d'aquesta idea del Cercle d'Economia demanant aquests estudis tècnics, doncs es va veure que el que tenia sentit i era possible fer doncs era implantar el grau d'enginyeria informàtica i, evidentment, amb la complicitat de la conselleria, que, evidentment, totes les bones idees que vulguis tenir, si no tens algú que ho financia, doncs malament. I en aquest cas, doncs, conselleria sí que va estar ben alineada amb aquest projecte de dur l'enginyeria informàtica a les seus. Va començar, com la primera petició va ser a Menorca, però, evidentment, després, quan van començar a posar en marxa, evidentment, tant a la seu de Menorca com a la de seu d'Eivissa. Es va iniciar a la vegada. I bueno, va anar, doncs, que amb aquesta idea inicial d'implantar el grau, doncs, a nivell intern dins de la universitat, principalment amb els vicerectorats implicats i jo mateix, vam començar a pensar quins serien els requeriments, què és el que necessitaríem, quin voldríem que fos el model de docència a les seus, com volien que fos de diferent respecte d'altres graus que s'imparteixen a les seus, com volien que fossin de diferent al grau d'informàtica. Això després en Xisco us ho explicarà molt millor, perquè sap tots els detalls. Però, bueno, a partir d'aquesta idea del model doncs, va sortir una memòria econòmica i aquesta memòria econòmica es va dur al govern balear i van donar l'ok i, bueno, a partir d'aquí, doncs, és una mica història que és la que va portar que aquest és el tercer any que estem impartint el grau d'informàtica a les seus. I en Xisco va viure, jo crec que el que jo he explicat en més detall fins que en Xisco va entrar, perquè justament en Xisco va entrar quan es va donar el vistiplau a la creació, es va fer la modificació pertinent en el pla d'estudis, perquè modificar un pla d'estudis perquè es pugui impartir a un altre lloc és complicat, perquè ha de passar per uns processos de verificació d'una agència nacional d'avaluació de la qualitat. Però, quan van tenir tots els requeriments legals, que van ser, ja dic, llargs, va ser quan el rectorat va dir, tirem per endavant, començàvem la dotació pressupostària i anem a fitxar un cap d'estudis, un subdirector cap d'estudis per les seus, que és justament en Xisco. Molt bé, Xisco, idò, així com quan tu comences aquí, en quin moment ho trobes i com funciona això? Jo, així, tal qual ha explicat en Biel, en el moment en el qual ja era una realitat i se posava en marxa, en Biel m'ho va oferir si volia ser subdirector de l'Escola Politècnica en qualitat de cap d'estudis d'enginyeria informàtica de les seus de Menorca i d'Eivissa i Formentera. Això va ser antes de començar els estudis, no? Ja quan s'està encara preparant, no? Exacte, però estava ja entrant en el forn. Vale. Sí, era just poc abans de l'estiu i al setembre ja s'havia d'implantar. O sigui, no massa temps, No. Hi ha que pensar que és una implantació a una nova seu, però el pla d'estudis és el mateix de Palma. O sigui que el procés, en aquest sentit, el procés acadèmic és més fàcil que no començant uns estudis des de zero. De zero, no? I quan es diu que se va modificar el pla d'estudis, fa falta detallar alguna cosa del que es va canviar o no fa falta? Bueno, a veure, quan els plans d'estudis que s'imparteixen a les universitats espanyoles passen uns processos d'acreditació.
Això vol dir que la universitat ha de presentar davant una agència externa, que nosaltres coneixem com l'ANECA, l'Agència Nacional d'Avaluació i Qualitat Acadèmica. Agencia Nacional de Evaluación y Calidad Acadèmica? Acadèmica. Bueno, tothom ho coneix com l'ANECA, l'Agència d'Avaluació de les Universitats. I quan tu em presenta un pla d'estudis, un ha de presentar dues coses. Una cosa és l'estructura de les assignatures, que és el que ja teníem perquè ja s'estava fent a Palma, però només això, un ha de presentar tot un plan de quins són els recursos que disposa i com pensa dur a terme aquest ensenyament. I en el cas de l'implantació a les seus, se va explicar en tot el detall quin era el model que es volia implantar, quins eren els recursos en què es disposava, quina era l'aposta des del punt de vista econòmic que la comunitat estava disposada a aportar, i sense aquest vistiplau de l'agència d'avaluació no haguéssim pogut tirar endavant els estudis. Molt bé, perquè en aquest moment, fins a aquell moment, els menorquins que volien estudiar informàtica, com en Biel o jo mateix, havien de sortir de Menorca, havien d'anar a Mallorca, Barcelona, Madrid o altres bandes. A partir d'aquell curs ja sí que existeix la possibilitat de quedar a Menorca. Com és aquell primer curs, Xisco? Com es dona a conèixer, trobar professorat, alumnes? Bé, el primer curs, com hem dit, va ser una mica... Quan vam tenir l'ok definitiu, va ser una mica just, la veritat. No vàrem tenir gaire temps per fer la promoció com us hauria agradat fer. Llavors, la matrícula no va anar lo bé com us hagués agradat. Però, bueno, supos que sempre un primer curs això deu passar a totes bandes que, costa donar a conèixer en el públic menorquí que hi ha aquesta possibilitat i com està implementada aquesta possibilitat i això, el primer any no van tenir tot el temps com us hagués agradat i la matrícula no va anar a lo bé com us hagués agradat. Va ser igual a Eivissa i a Menorca o va haver qualque diferència? Sí, fa similar, sí. Perquè a Menorca ho havien demanat, almenys, no? Ho havien demanat, en principi s'interès a Menorca. Sí, però ja dic, el que diu en Xisco és fonamental. No van tenir temps d'explicar-ho, de poder explicar-ho. I també, a veure, que forma part de la tradició menorquina. A veure, jo sóc el primer, que quan vaig haver d'anar a estudiar, vaig estudiar a Barcelona. O sigui, no podem negar. O sigui, el referent principal per estudiar en menorquí d'anar a estudiar fora és Barcelona. Aquesta és una. Després, també forma part del caràcter menorquí que les coses noves, ja ho veurem, experiments, això que comença aquí nou, ja veurem si això funciona, igual no s'ho plantejarem, però apostar de bon començament per aquestes novedats, a vegades costa una mica. Llavors, això va ser un dels factors també que va fer que hi hagués una demanda especialment baixa aquest primer any. I va ser... ens va preocupar. I ens va preocupar i ens va ocupar, perquè després, de cara a l'any següent, sí que ens va donar temps per fer unes seccions així de promoció, vam fer arribar informació en els centres, vam fer unes xerrades a l'Ateneu i en el Cercle Artístic de Ciutadella, va sortir pel diari, l'idea és moure una mica perquè la gent ho conegui. El principal és, o sigui, si vols que et comprin el producte, el principal és que coneguin el producte. I això és un dels reptes que, i en allò també estem, també estem. Ara, per exemple, això que he dit que l'any passat vam fer d'unes sessions informatives, doncs enguany també ho estem repetint. Ara, en Xisco ja ha anat a una... Va ser la setmana passada, si no vaig equivocar. Sí, la setmana passada. I, jo ara d'aquí una setmana o d'aquí 10 dies tinc també una altra sessió d'aquestes i antes de final d'any tenim unes quantes més per anar als centres i poder explicar això. I ja aprofitam ja que i aquest podcast també, o sigui, és una manera d'explicar el que tenim.
I si algú que està escoltant diu, bueno, m'agradaria que vinguessin a xerrar en el nostre centre o en els nostres nens, és molt fàcil trobar-nos a través de la pàgina web de l'Escola Politècnica Superior i contactar amb nosaltres i estem sempre encantats de poder explicar. Podem posar els contactes al blog i que ho tinguin directament. Sí, i tant. Sí. Molt bé. Quins són els principals estudiants que comencen amb vosaltres? Són estudiants que venen de batxillerat, que venen d'FP d'Informàtica de grau superior, per exemple, o professionals que després d'un temps volen anar i fer els estudis més reglats? Teniu un poc idea d'on venen principalment els estudiants? No sé si teniu... Són Xisco, deu saber... Sí, tenim estudiants, principalment són de batxillerat, la gran majoria, tot i que també n'hi ha uns quants que venen de cicles formatius. Ara mateix, tinc els nombres per aquí, tenim... Ara mateix en tenim que 12 alumnes, tenim 16 alumnes en total, entre primer i segon. En tenim 12 d'ells venen de batxillerat i la resta venen de cicles formatius. 4 venen de cicles formatius. Molt bé, perquè quan fan cicles formatius de grau superior hi ha convalidació de crèdits quan comencen la carrera, no? Sí. En funció del cicle formatiu que venen, ja hi ha unes taules de convalidacions i ja poden saber, de fet, és una cosa que explicàvem a les xerrades que anem a fer cicles formatius, que ja poden saber davant MAC quines assignatures se convaliden i en funció del cicle formatiu que venen, convaliden 6, 8 assignatures de primer i segon que ja, diguéssim, ja tenen fetes. No sé si us ho he dit antes, jo el càrrec normal que tinc és de professor d'informàtica en els ramis d'FP grau superior i molts dels meus alumnes han seguit estudiant informàtica. A Barcelona, a Madrid i també a Mallorca. O sigui que un poc així conec que hi ha alumnes que després sí que volen seguir endavant i això que convalidin és un al·licient important també, no? I és una font... A veure, és un grup d'estudiants que són molt valuosos. O sigui, els que arriben a través de la formació professional, els cicles formatius de grau superior és un grup d'alumnes que és molt important comptar amb ells. Però una cosa sí s'ha de tenir en compte. O sigui, jo animaria qualsevol que hagi fet un cicle formatiu que s'animi després a fer el grau d'informàtica, d'enginyeria informàtica. L'únic que hi ha que recomanar-los és que durant l'estiu previ que reforcin matemàtiques. Jo crec que és d'aquelles coses que és fonamental, perquè arribaran que tindran molta facilitat per passar assignatures de primer curs llevat de les de matemàtiques. Les de matemàtiques s'hi costarà perquè fa molt de temps que no han fet assignatures específiques de matemàtiques. Per tant, jo recomanaria... Hi ha uns de grau superior que venen, que han fet batxillerat i fan grau superior, aquests no, però els que venen de grau mitjà igual han fet matemàtiques per darrera vegada a quart d'ESO. Però ja són mínim 4 anys que no han fet matemàtiques, no? Correcte. I a part, els que han fet batxillerat i després el cicle han passat enmig un temps que convindria refrescar. O sigui, el meu consell és animar-los, però que cerquin una mica de reforç de matemàtiques per l'estiu abans, per venir ben preparats. Sí, molt bé, molt bé. Després, quan acaben, les sortides professionals a Menorca, penseu que són molt diferents dels que pugui haver a Mallorca o a Eivissa? A veure, jo em sembla que avui en dia, que tot està tan deslocalitzat, no te diré que siguin les mateixes, però pràcticament. O sigui, probablement avui, aquests anys que estan passant ara, a més en tots efecte postpandèmia, i en la globalització del que és el mercat de la informàtica, fa que hi hagi gent que està fent feina, que està visquent a Mallorca, som els que coneixem així més de primera mà, i que estan fent feina per una empresa d'Holanda. I algun dia, de tant en quant, han d'anar allà. Si poden anar des de Mallorca, doncs des d'aquí també, des de Menorca també. I a part, que jo crec que no només empreses holandeses, sinó que hi ha Holanda per fer una mica l'exageració, però empreses espanyoles fins i tot que estan
implantades aquí a Mallorca, doncs, molt probablement estiguin més que contentes de tenir personal visquent a Menorca, a més tinguent en compte la facilitat de comunicació que hi ha entre les dues illes. I a part, una cosa que també voldria posar en valor és que el fet de que hi hagi aquest mercat que esperem que hi pugui haver en el futur d'estudiants graduats en enginyeria informàtica formats a Menorca, doncs pot ser també un pol d'atracció d'empreses que apostin per implantar-se sapiguent que tenen una font aquí de gent. O sigui, pensa que ara per ara les empreses en les que nosaltres tenim contacte directe tenen serios problemes per trobar personal. O sigui, els nostres estudiants que fan pràctiques en empresa, o sigui, hi ha moltes més demandes d'empreses demanant estudiants que no estudiants per cobrir aquestes places. O sigui, hi ha dèficit de professionals. Per tant, una empresa que pugui, que sapiguent que allà hi ha una font de titulats, és un pol d'atracció. Molt bé, també és un incentiu per a un estudiant que vulgui començar una carrera decidir quins estudis fer, no? Correcte, sí. I, de fet, una de les coses que ara encara estem una mica més stand-by perquè, ja dic, que és el tercer any que estem amb els estudis, és tenir contacte directe amb empreses de Menorca i d'Eivissa i Formentera per poder oferir aquestes pràctiques externes dels nostres estudiants en aquestes empreses que siguin de les illes. Per tant, igual que antes feia una crida a docents que vulguin que expliquem el títol, si hi ha gent que està a una empresa i que està interessada en aquesta col·laboració de poder tenir estudiants en pràctiques, doncs també són més que benvinguts, no? Fer el contacte. De fet, ara, probablement a començaments de gener, farem una reunió a través del Centre VIT, estem organitzant una reunió per poder convocar empreses, pimes, autònoms, professionals, per veure si poder explicar aquestes opcions de col·laboració en l'escola. Molt bé. I imagineu que ara vos escolta un estudiant, per exemple, de segon de batxillerat o que està acabant el cicle de grau superior d'informàtica. En quin moment s'ha de començar a preocupar de fer prematrícula i de començar ja a preparar els estudis de cara a l'any que ve? Si volgués fer-ho a la Seu d'Aló, per exemple. A veure, la preinscripció universitària, si no vaig equivocat, és maig-juny. O sigui, ara no sé les dates exactes, de fet, no deuen estar encara publicades, però el que és la prescripció universitària és la mateixa per tots els centres, és comú a la universitat. I si no vaig equivocat, me sembla que és entre maig i juny que es fa la prescripció. I quins requisits ha de seguir aquest estudiant? Quins són els requisits per estudiar aquest grau? A veure, tu, Xisco, el tens... No, tenir o bé de batxillerat o bé d'un cicle formatiu de grau superior i tenir certs coneixements de matemàtiques i la física també que se fa segon de batxiller, però no són més enllà que això, res més. O sigui, no és... I normalment se cobreixen totes les places, entenc que no? Hi ha una nota de tall més baixa que imagino que altres universitats més conegudes, no? Quina nota se podria entrar? Ara mateix a Menorca amb un 5 entres. O sigui, no arribam a cobrir del tot. No ens quedem fora, oferim 15 places a primer i no arribam a cobrir les 15. Per tant, queda un 5, la nota de tall. D'acord. He vist escrit que hi ha les modalitats d'implantació presencial o per videoconferència. No sé si m'ho voleu detallar, això. Això sí que en Xisco s'ho sap perfectament. Què vol dir això? Què vol dir aquestes modalitats? La manera que tenim en la qual hem implantat el grau, tant a Menorca com a Eivissa Formentera, és que sí que se fa servir videoconferència, però és una videoconferència dedicada. Què vol dir això? Que nosaltres, en comptes de tenir, com fan altres graus, una classe a Mallorca amb alumnes, amb 20-30 alumnes de Mallorca asseguts allà a la classe,
i una pantalleta d'un ordenador on tenim Menorca i Eivissa, amb més alumnes allà, a distància, diguéssim, nosaltres el que tenim és que emetem des de, nosaltres li diem una cabina, i aquesta cabina està el professor tot sol, amb un ordenador, amb 3 pantalles, on tenim només alumnes de Menorca i d'Eivissa. Estem 100% dedicats a aquesta classe. I, a més, les aules de les seus de Menorca i d'Eivissa estan equipades amb micròfons ambient, de tal manera que qualsevol renou que passi en aquelles aules el professor ho sent des d'aquí. Llavors, la comunicació és directa, és completament directa. Molt bé. I això són les classes, diguéssim, de tipus teòric. Les classes, diguéssim, classe magistral teòrica. Tot el que siguin pràctiques, laboratoris, problemes, se fan sempre presencialment. És a dir, que o bé hi ha un professor de Menorca que va a la classe, o bé és un professor de Mallorca que viatja cap allà. Però hi ha un grau de presencialitat, diguéssim, més alt de l'UIB és el que tenim en el nostre grau. Molt bé, molt bé. I jo voldria posar en valor això de el que en diem la videoconferència dedicada. O sigui, justament va ser una de les condicions que des de la direcció de l'escola vam posar a l'hora d'implantar aquest grau a les seus. O sigui, havíem vist el que passava a altres llocs. També és veritat que hi ha centres que defensen que aquest model és millor. El seu model és això del que explicava en Xisco. Estàs fent una classe i era molt optimista dient 20 o 30, pot ser que hi hagi... Més estem parlant de les classes teòriques de grup gran, fàcilment n'hi pot haver 70, o sigui, 70 alumnes a una aula i tu estàs ja explicant, donant classe i una finestreta petitona damunt la taula on tens les de les illes. Les de les seus. A nosaltres ens va semblar que el nostre parer era que així no podies dedicar-te als estudiants que estaven a les seus, que quedaven bastant apartats. Que l'atenció que rebrien per part dels professors seria molt residual. I hi ha que tenir en compte, però, que aquest model és molt més barat, perquè si aprofites que estàs fent una classe en directe amb els estudiants aquí a Palma per emetre-la en directe dels seus i que ja es valgui allà. O sigui, el model aquest nostre surt més car en el sentit que tens un professor que només es dedica als que estan a les seus. Però nosaltres pensàvem que aportava molt més valor i molt més dedicació, atenció personalitzada, si ho fem així. I el professorat és local? És local a Menorca també? O hi ha molts que viatgen? Com està un poc així? Ara mateix la majoria de professorat es viatja, però anem incrementant, diguéssim, així com anem passant, tot el que podem és professorat local, diguéssim. Ara mateix tenim 3 professors de Menorca i 3 d'Eivissa. Sí. Justament una altra cosa per les quals també m'agradaria que s'obrís aquesta xerrada en aquest podcast és, si hi ha gent que dona, tu per exemple, que està impartint classes a un institut i que creu que pot aportar com a professor associat. Professors associats són els que fan algunes hores de docència a la universitat, tot i que la seva feina principal és una altra. I qui diu professor d'universitat diu una empresa. D'empresa, igual hi hauria un poc més el hàndicap de quadrar horaris, però és una opció que, a més, la veuríem molt valuosa. O sigui, a la meva carta als Reis, per dir-ho d'una forma, ja m'agradaria que el 50% de classes presencials que es fan a les seus, el 50% sigui en professorat local i el 50% en professorat de Palma que es desplaça. Crec que pot ser també molt enriquidor. També ajudarà a fer que s'arraigui els estudis a Silla. En el fons, els principals ambaixadors davant els possibles estudiants nostres són el professorat de secundària. Per tant, ens interessa que el professorat de secundària conegui el nostre grau perquè puguin parlar-ne bé. Jo crec que és un grau que és un grau que té totes les garanties de qualitat. A veure, ja deia abans que del caràcter menorquí. El caràcter menorquí i illenc és que tot el que fan de fora és millor.
Sí, jo ho entenc, que algú que sembla que ha fet un grau d'informàtica per haver-lo fet a Segovia sembla que és millor que per haver-lo fet aquí. Pues no. Aquí tenim uns estudis de qualitat altíssima, i quan dic aquí vull dir a la UIB, i la primera derivada és que a Menorca també, perquè el pla d'estudis és exactament el mateix, el professorat, sobretot dels grups grans de teoria que dèiem en Xisco, són els mateixos. Per tant, la qualitat la tenim. No només la qualitat a nivell bàsic, diguem, que dona el fet que és un estudi reconegut per una universitat espanyola i que, per tant, té la garantia de la qualitat que dona l'ANECA, sinó que, a més, en el cas d'informàtica hi ha el segell europeu, que es va renovar recentment i que és tant pels estudiants de Mallorca com els estudiants de Menorca. És el mateix pla d'estudis. Per tant, hi ha una qualitat que està avalada per un segell europeu. Molt bé. Doncs, si m'ho escolten companys meus que donen classes d'informàtica a instituts de Menorca, doncs, si a més són professors associats, poden transmetre més de primera mà als seus alumnes d'FP aquestes opcions. Tal qual. Pot ser interessant. Molt bé, i com es fa per coordinar les diferents seus des de Mallorca? Això sí que és una feinada d'en Xisco. Això té moltes derivades diferents. Coordinar a nivell horaris, té la feina com que implica viatges, s'han de fer quadrar molt d'horaris dels professors que han de viatjar i fer quadrar horaris dels professors que estan allà, que, per exemple, són professors d'instituts i tenen els seus horaris, això té aquesta derivada. Per altra banda, després, de dins de lo que és una assignatura concreta, jo, per exemple, soc professor d'una assignatura aquí a Mallorca i la mateixa assignatura la faig també a Menorca i Eivissa. De dins el que és la mateixa assignatura, intentar fer quadrar, anar avançant, diguéssim, en el mateix ritme, més o manco perquè sigui més còmode per al professor, no? Fa les classes de teoria i després va fent les pràctiques. I les pràctiques a Menorca i Eivissa les fem coincidint els viatges. Du aquesta feina interna dins del que és la pròpia assignatura d'anar coordinant els continguts perquè les pràctiques no avancin a la teoria necessària per fer aquella pràctica, aquest tipus de coses, no? Però, s'aconsegueix. Molt bé. Ja heu dit un poc que les pràctiques en empreses voldríeu que més empreses vos contactin des d'aquí. Un alumne, per exemple, menorquí que està estudiant amb vosaltres aquí, pot arribar a fer les pràctiques a Mallorca, per exemple, o fora de les illes, o no? O ha de fer a Menorca? A veure, en principi, les pràctiques s'han de compatibilitzar amb l'assistència normal a classe. Per tant, és un requisit. I, per tant, qui està estudiant a la seu de Menorca haurà de fer pràctiques a Menorca i qui està estudiant a la seu de Palma fer les pràctiques aquí a Palma. I a part d'això, hi ha la opció de tenir qualsevol tipus de mobilitat nacional o internacional? Sí, dins els programes del grau tenim tant programes de mobilitat nacional amb altres universitats espanyoles, el programa també europeu, o sigui, Erasmus, i després també tenim un programa amb universitats inclús de Llatinoamèrica. Tenim el programa CINDA, per si algú més aventurer vol anar a fer programes d'intercanvi més enfora. O sigui, tant a nivell nacional com europeu com internacional. Nosaltres li dèiem a totes les xerrades que feien els nostres alumnes, a les seus, els hi volem transmetre la idea que és fet pel motiu que sigui, ja sigui temes familiars, sigui temes personals o simplement perquè ara mateix no ho tenc clar de tot. Voler quedar a fer primer i segon a Menorca no mos tanca cap porta. És a dir, sempre està aquesta idea de, ostres, l'experiència vital que té un d'anar-se'n a fora i conèixer altres coses, altres cultures, un altre idioma, tal. Ho poden tenir. O sigui, no és dir a segon de batxiller o al final de cicle formatiu de la superior he de prendre una decisió que ja me determina si quedo o si me'n vaig. No, puc començar aquí i després partir. Això és una opció que sempre la tens. Molt bé. I també, a part d'aquestes opcions,
de mobilitat dins el programa CICUE i el programa Erasmus, doncs també hi ha l'opció que va en contra una mica de l'esperit dels estudis a les seus, però que també passa de gent que comença els estudis a una seu i després demana trasllat a una altra seu. Per exemple, algú que comença el programa aquest de graduat en enginyeria informàtica a la seu de Menorca i avança fins a segon curs i quan arriba a segon curs diu que m'agrada el grau d'enginyeria informàtica, però justament aquí a Menorca l'itinerari que es fa, que és el de computació i intel·ligència artificial, no m'agrada tant. Jo potser m'agradaria més un itinerari amb arquitectura de computadors. Però també hi ha la possibilitat de demanar un canvi de seu, o sigui, començant a estudiar a la seu de Menorca, després demanar un canvi de seu, i així, per exemple, poder accedir a no només fer l'itinerari que es fa a Menorca, que és el de computació i intel·ligència artificial, que s'ofereix aquest perquè és el que estan més demandat pels estudiants, perquè la majoria el percentatge més alt d'estudiants nostres opten per aquesta menció, per aquest itinerari, però poden fer canvi de seu i allà optar per seguir per un altre itinerari. D'acord. Molt bé. I entenc que quan s'està acabant els estudis s'ha de fer un treball de fi de grau. Després, supos que ja van o en l'àmbit laboral o poden tal vegada entrar en el món de la recerca. Sí. A veure. Encara supos que no tenim cap promoció menorquina que hagi acabat tots els estudis. Encara no. Menorquins sí, però... No a Menorca encara. No a Menorca. Per exemple, a veure, de fet, és bastant habitual que un estudiant faci el TFG amb un determinat amb un professor, o sigui, cada TFG... Aquest també és un fet diferencial dels estudis de l'escola politècnica, que els TFGs tenim molta tradició de TFGs. O sigui, en les escoles on hem ofert enginyeries, doncs el que antes era el projecte final de carrera, doncs tenim molta tradició d'aquests treballs. O sigui, en altres estudis potser no en tenen tant. De fet, ara fins i tot s'estan plantejant fer-ho optatiu i molt d'aquests estudis probablement deixaran de fer TFGs, però en les enginyeries, i en particular enginyeria informàtica, quan tu en fas TFG, doncs es fica molt proper amb coses quan està molt properes a la recerca. Per exemple, en Xisco està en un grup que és de robòtica aèria i segur que estan fent TFGs que estan molt propers al món de la recerca i qui està ja fent feina amb ells, doncs molt probablement amb una mica més de feina pot començar a fer articles d'investigació i començar una carrera acadèmica. Per tant, el TFG és una porta d'entrada al món de la recerca, evidentment. A través, l'avantatge del TFG és això, que esculls un tema entre els que a tu t'agraden, tens un contacte molt directe amb un tutor que és especialitzat en aquell tema i, evidentment, fa que t'agradi molt més. Si fas una cosa que t'agrada i t'hi dediques, doncs ja acaba agradant molt. Molt bé, interessant. Com es financien aquests graus? Bueno, a veure, una mica és el que he dit una mica al començament de quan es va fer quan vam tenir el model, aquest model de volem les classes del grup gran, aquestes classes de teoria en videoconferència dedicada. Doncs això què vol dir? Això vol dir que necessites tantes hores de professor per impartir cada assignatura. I, a més, vols que... Per això és només un 50%. L'altre 50% de les hores ha de ser un professor que es desplaci. Això vol dir que hi ha que pagar-li les hores de docència al professor, que cada professor té un número d'hores que ha de cobrir, doncs això vol dir que tant percentatge del sou d'un professor es dediquen a això. I, a més, has de pagar els viatges. I, a més, totes les coses que has d'acabar pagant. I amb això va fer una memòria econòmica, que és en la que se va anar al govern, el govern va dir que sí. I la universitat pública, qui la paga majoritàriament és el govern a través de l'aportació que fan els pressupostos de la universitat. El que
paga un estudiant és mínim comparat amb el que aporta la comunitat autònoma per pagar això. Si féssim en nombres generals, si una matrícula costa 1.000 euros, doncs darrere hi ha el govern posant 10.000. Comptes rodons. Això en el global de la universitat. Si comptam el que costen les seus, espero que... O sigui, probablement ningú s'ha dedicat a fer el compte, però és molt més. Ja que tenim en compte que és el mateix professorat, que se'l paga el mateix, de fet se'l paga més perquè hi ha els desplaçaments, i que dona classe a un grup molt reduït de gent. Això vol dir que el cost unitari és molt més alt. Per tant, són uns estudis que, gràcies a que el govern i la universitat els financien, són possibles. Si no hi hagués aquest finançament, seria clarament impossible. I una de les coses que a mi, com a gestor del centre, em preocupa és, evidentment, si tu tens algo que a l'Estat, al govern, a la unitat, li costa molts diners, jo ja sé que la qualitat del que fem és bona. També em preocupa que hi hagi la quantitat de producció necessària. I, per tant, em preocupa que tinguem aquesta matèria primera que necessitem nosaltres per formar titulats, que és estudiants que entren. També, ara te faré una reflexió també, i és que nosaltres com a menorquins, quan hem d'estudiar, també és un cost molt elevat per les famílies enviar a un estudiant fora uns quants anys. Francisco també va anar a Barcelona, ha dit, no? Aquest cost que paga el govern per cada estudiant menorquí o ibisenc també és una part que o s'estalvia una família o una família que no podia enviar els seus fills fora, així poden accedir a aquests estudis, no? En la qual és molt important, no? Completament d'acord, completament d'acord. I, de fet, crec que és important, més enllà del cost econòmic que puguin tenir les coses, apreciar el valor social que tenen. I, per tant, és innegable que, més enllà de que sigui molt més... O sigui, probablement, no dic els estudis d'informàtica, en general, probablement, si haguessin de tenir les mateixes places que s'estan impartint a les seus, si s'impartessin totes centralitzades, tot a Mallorca, sortia molt més barat, evidentment. Molt més barat. El que passa és que la universitat pública no està per fer les coses en funció de que surti barat o car, sinó per donar resposta a un problema social. I, evidentment, si volem tenir una illa de qualitat, necessitam, entre altres coses, ensenyament superior. Perquè l'ensenyament superior és el que... És la meva opinió, vull dir, la meva opinió és esbiaixada, perquè és el producte de l'ensenyament superior, però jo crec que és fonamental per tenir una societat moderna valuosa. Sí, clar que sí. Molt bé, aquí tinc apuntat que havien deixat dels riscos de la implantació, però no sé si és una cosa que hauríem d'haver xerrat antes. Bueno, n'hem xerrat, vull dir, no explícitament, però implícitament. O sigui, el risc és que no hi hagi demanda. Que no hi hagi demanda, clar. És una versió molt alta i fa falta que hi hagi demanda perquè, si no, clar, no té cap sentit. Exacte. Vull dir, a veure, que hi hagi demanda i demanda del tipus que ens convé. M'explic? O sigui, de poc serveix que si un alumne no té la nota per estudiar informàtica a Palma, de poc serveix que vagi a fer informàtica a Menorca. Perquè llavors sí que l'argument és, a veure, no només m'ho surt molt més car finançar els estudis a Menorca, sinó que, a més, hi van els que són de Mallorca. En aquest cas sí que, bueno, dos arguments a favor de posar-ho a Mallorca i cap a posar-ho a Menorca. Per tant, el risc és aquest. Jo crec que... Inclús que venguin d'altres comunitats també podria passar, no? També. No sé si passa, però també podria ser el cas. Sí. A veure, de fet, el primer any van tenir unes matrícules una mica estranyes.
Va haver gent que es va matricular però no va arribar a venir. Va haver uns... Bueno, encara no hem sabut prou bé, no hem entrat de l'aigua clara del tot, però vam tenir matriculacions una mica estranyes. A veure, el fet de que algú que sigui d'una altra comunitat i que acabi vinguent a Menorca a estudiar, a veure, o bé hi ha darrere un interès en el sentit de que, bueno, que té família a Menorca i que, per tant, si s'ha de moure, quasi m'estim més en a Menorca que en a una altra banda, però hem de pensar que, en general, no només la UIP Menorca, sinó la UIP també Mallorca té un hàndicap de mobilitat que és el preu de l'habitatge. O sigui, una persona que diu, bueno, jo no he entrat a informàtica a València, me plantejo anar a informàtica a Mallorca o a Menorca, doncs té un hàndicap molt gran, que és l'habitatge. No? Això és el principal. No? Després que és llevat de... O sigui, amb estudis com informàtica, que en les universitats les que tenen les notes de tall altes la tenen relativament altes, però no excessivament altes. O sigui, algú que vulgui entrar a la Politècnica de València i no pugui per la nota, el més probable és que, bueno, igual a València no, però si te'n vas a Castilla-La Manxa sí podràs. I és molt més proper accedir a aquestes. O sigui, les titulacions que aconsegueixen atraure gent de fora, d'altres comunitats, a Menorca em sembla que pràcticament només és infermeria. Per què? Doncs perquè les notes de tall a tota Espanya d'infermeria són molt altes i, per tant, algú que, el que deia, algú de València que no pot entrar a València, probablement tampoc podrà entrar a Castilla-La Manxa i acabarà optant per opcions on la nota de tall sigui més baixa, com pugui ser infermeria a Menorca, i assumir aquest sobrecost de desplaçament i de vivenda. O sigui, ara per ara, i fins i tot, no només pensant en Menorca, Mallorca, dins l'EPS, doncs no tots 6 estudis que aconsegueixin atraure gent d'altres comunitats, matemàtiques, potser matemàtiques i doble titulació, matemàtiques i informàtica, potser és l'única perquè sí, són d'aquelles que a tota Espanya la nota de tall és molt alta i, per tant, sí que passa això, que acabin venint. Molt bé. I en quant a relacions amb altres institucions, com per exemple aquí a Menorca podia ser el Centre VIT, estiguis molt en contacte, també són allò mateix, no? Sí. A veure, el Centre VIT és justament una institució en la qual hem col·laborat altres anys amb activitats de promoció, fent servir les seves instal·lacions per fer activitats per l'alumnat de secundària, de primària. Aquest any estem negociant, i espero que funcioni bé, un conveni justament amb la Fundació, amb el Centre VIT, per això que feien fins fa un temps, aquestes activitats que les feien en el Parvit, però amb el finançament del Consell Insular. L'any passat vam intentar tenir el finançament del Consell Insular, vam dir que no, i enguany estem intentant, a través del Centre VIT, que ens ajudi en aquest finançament d'aquestes activitats, que és molt barat, però per tenir algú que ens ajudi i que aportin aquest petit finançament i, a més els espais. O sigui, és una institució que val la pena comptar-hi i, a més, amb aquesta feina que tenen, amb aquesta posició que tenen de contacte amb empreses, doncs esperant també que ens ajudi a poder contactar amb empreses. Aquesta jornada professionals i pimes és un dels projectes que tenim a mitges en Centre VIT i, per tant, sempre és una institució molt a tenir en compte, evidentment. Molt bé, molt bé. I sobre l'atracció i fuita de talent, quin impacte pot tenir el tenir estudis allà també a la seu de Menorca? En quant a atracció i fuita de talent. Sí. Quan a fuita de talent és el que dèiem abans, és presentar aquesta opció de que si t'agrades enginyeria informàtica no és perquè anar-te'n a fora,
i si quedes sempre hi ha més possibilitats que aquesta persona acabi fent feina a la pròpia illa i, per tant, es generar riquesa per si illa i aquesta persona pugui o acabar fent feina per una empresa que ja estan, que n'hi ha, o fundar una nova empresa i crear a partir d'aquí, no? I això duria encara més, faria créixer la roda, no? I, de fet, jo també crec que des del punt de vista dels professionals, pensar, bueno, si jo m'establesc a Menorca, puc fer la meva feina per teletreball i, a més, si tinc allò que m'agrada el món docent, doncs puc ser associat a la seu universitària i donar classes a titulats, que sembla que també pot ser un pol d'atracció. O sigui, per aquests professionals, per això que em diuen ara els nòmades digitals, no? Que se'n van a viure a qualsevol banda, doncs algú que decideixi establir-se a Menorca, doncs un punt extra és, bueno, aquí a més, puc fer de professor associat a la seu, tinc les condicions de vida a Menorca, que són evidentment envejables, puc fer la meva feina i puc, a més, donar una mica de sortida en aquesta vocació docent que tinc. Per tant, és una o igual, a vegades també li agrada fer senderisme o fer activitats nàutiques, doncs també ho té aquí. Correcte, sí. Jo, de fet, alguna vegada penso, algun dia deixaré de donar classes a l'EPS a Palma i veniré a donar classes a la seu de Menorca, aprofitant que ara tenim el grau d'enginyeria informàtica, o sigui, igual també atrau el director. Molt bé. He llegit alguna que hi ha un sistema de qualitat i acreditació. És el que heu comentat antes o és una altra cosa? Algú que es diu Euroinf? És aquest segell que comentava abans en Biel, el segell Euroinf, és un segell de qualitat que acredita els estudis, i per tant també els nostres estudiants que estan cursant tenen un alt nivell de qualitat. I això no només vol dir que aquests 4 anys que estàs dins el grau cursant això, estàs cursant una cosa de qualitat, sinó que també que s'estan donant uns coneixements i presentats d'una manera que se suposa que l'alumne li obri portes. És un segell reconegut, no només aquí, sinó també a nivell internacional. Vale, d'acord. Molt bé, i ara imaginem que aquest alumne, que és mes de maig, ja se va apuntant per fer prescripcions, se prepara les mates, s'acaba els estudis, està acceptat. Quins mòduls, quines assignatures trobaria en el primer curs d'informàtica aquí a Menorca? Al primer curs, com a totes les enginyeries passa, hi ha un cert volum important de matemàtiques. El primer crec que són 3 assignatures. A cada curs són 10 assignatures. Són 10 assignatures de primer, 10 de segon, 5 per semestre. D'aquelles 10 assignatures de primer, si no vaig equivocar, són 3 de matemàtiques, àlgebra i càlcul, que solen tenir totes les enginyeries. Després hi ha una assignatura de física, que principalment és electricitat, electrònica electricitat i electromagnetisme. I després hi ha la base de totes les diferents, branques d'informàtica. Hi ha la primera programació, la primera estructura o /arquitectura de computadors. Què més hi ha primer? Hi ha les primeres bases de dades. No vull mesclar primer i segon. No sé si hi ha la primera sistemes operatius. Ja obrint un poc la pregunta, a partir, després de primer, quines són les assignatures més representatives que se trobarà un alumne? I després, quines serien optatives i quines serien un poc així troncals? Informàtica, com que és molt ampli, diguéssim, les assignatures troncals toquen un poc de les diferents branques. Tens, per una banda, el que és el hardware, que és el més baix nivell, el que és la màquina en si, i després, per damunt, són capes, no? Just per damunt del hardware hi hauria la programació de baix nivell i després cap a dalt hi ha la programació d'alt nivell, que vol dir que estàs més abstracte, més en fora del hardware. Aquí tant hi ha assignatures de hardware com assignatures, diguéssim, de programació de baix nivell, on se toca més, diguéssim, ensamblador i llenguatges que tenen molt de coneixement del hardware que hi ha a baix, no?
I després te'n vas cap a dalt i hi ha el que és programació pura i dura, on se toca més, per exemple, Java, que seria més introducció a la programació, des del principi, després n'han fet les diferents programacions. I després coneixements de bases de dades, sistemes operatius, xarxes, són diferents, diguéssim, mòduls que conformen tot el que és informàtica, tots necessaris i tots conviuen conjuntament per fer el que és un sistema informàtic. Tot això hi ha troncals de totes aquestes diferents branques. I després, ja a mesura que anem per amunt, ja apareix un poquet l'optativitat d'anar, poguéssim, escollir si a l'alumne li agrada més estar a prop del hardware o estar més en fora del hardware i a nivell més abstracte. Molt bé, perfecte. Que és el que dèiem, que en el grau d'enginyeria informàtica hi ha 5 branques, 5 especialitats diferents, que una mica tenen a veure amb això que deia en Xisco, la part més d'enginyeria, una mica que és d'enginyeria de software, que és de gestió més general, de sistemes, fins a arribar a la més propera a la màquina, que és aquesta d'arquitectura de computadors. D'aquestes 5 especialitats, la que us oferim a Menorca és la que té el major nombre d'alumnes que la demanen, que és aquesta de computació d'intel·ligència artificial, que a més ara seria obvi dir per què té tirada. Avui en dia parlar d'informàtica i no parlar d'intel·ligència artificial no té cap sentit. La que s'ofereix és la que explícitament conté intel·ligència artificial, tot i que en qualsevol de les branques hi ha intel·ligència artificial. Sap prou ben Xisco, que és de la part d'arquitectura de computadors, però ells el que fan són el que deia de robòtica aèria i allà perquè el dron vegi el vaixell on té les esquerdes, hi ha intel·ligència artificial. És una disciplina que banya per tot. Molt bé, jo no tinc més preguntes, o si voleu completar alguna més per acabar. Jo animar a la gent, animar que ens coneguin i animar que vinguin. Vull dir, a veure, contra l'experiència vital d'anar a estudiar a una altra banda, això no hi podem competir. O sigui, un menorquí que queda a viure a Menorca i estudiar a Menorca, almenys els primers anys, els primers 2 anys tenc 18 anys i me'n vaig a estudiar fora, això no ho tindrà. Sí que ho tindrà si després opta per fer un CICUE o un Erasmus, ho pot tenir. L'experiència sencera d'estudiar 4 anys fora, no. Però si és per aquest motiu, que diu jo me'n vull anar fora perquè l'experiència vital, això no en podem fer res. El que em doldria és que no optessin per l'opció d'estudiar el grau d'enginyeria informàtica a Menorca per dubtar la qualitat. O sigui, la qualitat del que oferim és equivalent a qualsevol altre grau d'informàtica de l'estat espanyol. En segons quines coses potser millor, en segons quines coses potser pitjor, però en mitja el que oferim té la qualitat estàndard de qualsevol grau d'enginyeria informàtica. I, per tant, dona les oportunitats de feina de qualsevol grau d'enginyeria informàtica, que avui en dia és altíssim. O sigui, justament aquesta setmana hi havia un informe de la Fundació CYD, on explicava l'inserció laboral dels titulats i les enginyeries, en particular enginyeria informàtica, enginyeria industrial, enginyeria de telecomunicació, que tenen una inserció laboral altíssima. O sigui, animar els menorquins que apostin per l'enginyeria informàtica i que apostin per Menorca i que apostin per el grau d'enginyeria informàtica a Menorca. Molt bé, doncs posarem en el blog i en els comentaris del podcast el contacte de com es pot contactar amb l'OIB, Seu de Menorca. Quan vingueu per aquí ja quedam per fer un cafenet i ens coneixem en persona. Beníssim, sí. Per Palma i moltíssimes gràcies per tota la informació. Moltes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies per l'oportunitat de participar aquí. Molt bé. Vale. Gràcies.